Hola, veus, Lleida ha viscut una nit de molta tensió amb una nova nit de protestes i aldarulls. La concentració convocada pel CDR a la plaça Europa per condemnar l'actuació policial i les detencions de dimarts va acabar amb disturbis al centre de la ciutat. Cap a les 8 del vespre, unes 2.000 persones es van concentrar a la plaça Europa en un ambient totalment pacífic i festiu. Els assistents van cridar consignes contra l'actuació policial i també van demanar la llibertat dels 9 detinguts en les càrregues. En finalitzar, un grup de mig miler de persones es va dirigir cap a la subdelegació del govern espanyol a Lleida, per un dispositiu de Mossos d'Esquadra i Policia Nacional els hi va impedir a l'altura del Pont Vell. Va ser a l'avinguda Blondel, davant de la Paeria, on va començar una autèntica batalla campal, amb ampolles i amb bordes i tota classe d'objectes volant pels aires. A més, els manifestants van cremar diversos contenidors i van fer barricades amb foc, una d'elles al Pont Vell. Un grup de radicals es va dirigir cap al carrer Major i Cavallers, on van trencar aparadors de petits comerços i també d'entitats bancàries i van llençar objectes als agents mentre aquests disparaven bales de foam. A més, van tornar a fer malbé l'oficina de la Caixa, com diem, de l'edifici Montepío. Més tard es van dirigir cap a la plaça Cervantes, on van calar foc a contenidors just a l'entrada de la delegació de l'agència tributària. Les barricades amb foc es van estendre al llarg de l'Avinguda Madrid, Avinguda Catalunya, Rambla d'Aragó i carrer Acadèmia, entre d'altres. Pel que fa als aldarulls de dimarts, finalment van ser 9 les persones detingudes a la capital del Segrià. Segons la Paeria, reposar tot el mobiliari urbà que s'ha fet malbé durant les protestes tindrà un cost de 30.000 euros, una xifra que augmentarà degut als darrers esdeveniments.